Vols dir que no arribarem tard? Que no, que anem bé, anem bé. Jo t'ho dic perquè jo el que no vull és seure a l'última fila. Home, diria jo, segur que ens han guardat lloc, home. Jo que espero és que no se m'entenin les ulleres. A veure, posa't les més amunt. Sí. Va, ja arribem, ja arribem. Tranquil, no sé res, anem bé. Hola, què tal? Som el Roger i la... Ah, gràcies. Ui, sí, mira quanta gent ens espera. Ens hem equivocat de sala o no? És que estem al cine. Xxt, calla. Són les de TMB. Oh, què diuen? A veure, estimats Agnès i Roger, sí. Que diu que com que estarem sols a la sala, que com que no hem pogut ser els presentadors de la gala per tot això de la pandèmia, que ens conviden a veure-la en primícia, que tenim la sala per nosaltres sols. Ah, molt bé. On vols seure? No sé, allà. Agnès, tu creus que ens podem treure la mascareta? Si us plau, perquè a més, mira, estem sols. I tu i jo som grup bombolla, tu. És que si no, no veuré res. Això és veritat, això és veritat. Oi, sí, quin descans. Escolta, quina pena, no? No poder presentar el Subtraveling. Jo ja em sabia el guió de memòria. Ja. De dalt a baix, eh? Jo el porto aquí. Ah. Sí, no sé. Què tocaria ara? Doncs mira, ara tocaria començar i diríem... Bona tarda a tothom i benvinguts a l'onzena edició anual de Subtraveling International New Talent Short Film Fest Barcelona Seul. Molt bé. L'aparador internacional de talent audiovisual de Barcelona en forma de curtmetratge. Com ja sabeu, al Subtraveling hi ha dues seccions. Per una banda, la mostra, que comprèn curtmetratges internacionals seleccionats per Subtraveling i 10 curtmetratges de l'SMIF de Seul, i el Roda, per altra banda, el Roda TMB amb curtmetratges enregistrats als transports metropolitans de Barcelona, que també entren en la categoria de la competició oficial. Molt bé, doncs sí que tu saps prou bé. Sí que ho sé, sí que ho sé. Tu sabies que Barcelona i Seul són les dues úniques ciutats al món? Quantes ciutats hi ha al món? Moltíssimes. Moltíssimes. Doncs són les com úniques... a 10 o així. Mira, o més. O més, o més. Doncs que fan un festival sí. amb els transports com a protagonista. No ho sabia, clar que ho sabia, jo ho sé tot. Calla, que comença. Així. Ara parla Gerardo Lerchundi, el conseller de la Gata TMB. Que estem sols. Molt bona tarda a tothom. Estoy especialmente satisfecho de estar con todos vosotros y vosotras en esta clausura del Festival Subtraveling de este año. Lamentablemente es una edición virtual, es una clausura virtual, como tantas cosas que nos está tocando hacer de modo diferente en este periodo tan complicado de esta pandemia. Llevamos 11 ediciones ya. Este festival está ya consolidado como un referente en la creación audiovisual y un referente en la producción de cortometrajes. Este es el quinto festival que se hace en colaboración con el Festival Hermano de Seúl. Esto nos da una proyección internacional, pero además de esta visión internacional, que es importante, creo que el corazón de este proyecto, de este festival, es la participación de todos vosotros y todas vosotras con vuestras creaciones, vuestros vídeos, vuestros cortos. Muchas gracias a todos. Y quiero también terminar agradeciendo a todos los colaboradores y patrocinadores sin los cuales la realización de este festival, la celebración, sería mucho más difícil y más complicada. Espero que el año próximo nos podamos ver en una situación muchísimo mejor desde el punto de vista de salud y podamos tener un nuevo acto de clausura presencial con la participación de muchos de vosotros y con mucha más gente que se pueda unir y donde estos vídeos, estas realizaciones, esta creatividad pueda ponerse en valor una vez más. Muchísimas gracias a todos. Molt bé, Gerardo. Bravo. Bravo, bravo, Gerardo. Calla, ara comença el que més m'agrada a mi, els premis. No, ara comença la connexió amb Seúl, que no et sabies tan bé el guió. Sí, val, sí. Ara comença la secció de la mostra internacional en què TMB col·labora amb l'SMIF. Què vol dir l'SMIF? El Seul Metro International Subway Film Festival. Però escolta, meravella. Però a part de la connexió, també tenim el primer premi, el que dona al públic el millor curt de la mostra. Ja, i la projecció. Sí, la projecció. Annyeonghaseyo. Deanminguge Suto Seul입니다.
TMB사가 주관하는 바르셀로나 지하철 영화제의 성공적 개최를 진심으로 축하드립니다. 2016년부터 이어진 우리 두 회사의 협력으로 서울과 바르셀로나의 지하철은 시민이 문화를 향유할 수 있는 공간으로 점점 거듭나고 있습니다. 이번 지하철 영화제가 코로나19로 고생하는 두 도시의 시민들이 다시금 활력을 찾을 수 있는 계기가 되기를 바라면서 영화제에 참가하신 모든 분들의 건강과 평화가 깃들기를 기원합니다. 본 영화제의 훌륭한 작품들이 많이 공모되었다고 들었습니다. 이어지는 국제 부분 하이라이트 영상을 시청하며 그 감동을 함께 느껴보시기를 바랍니다. 감사합니다. 헬로, I'm 서명수, the festival director of the Seoul Metro International Subway Film Festival. First of all, I'm glad about the success of 11th Subtraveling Festival. It's a great honor to be in this event from Seoul. I took a part in announcing the winner of the La Mostra section. The most voted film in this international section is Dream in the Subway of Korean director Park So-young. Congratulations. Molt xulo, molt xulo, molt xulo. Saps que a mi també em passa això de dormir-me al metro cada matí i somio cada dia. Sí, per això et passes de parada, filla. Escolta'm, i ara què tocaria? Doncs si la memòria no em falla, el Premi al Gran Espectador. El Premi al Gran Espectador, el sorteig entre tota la gent que ha participat a la mostra, que ha votat a la mostra, i la gent que ha participat al Roda TMB. Correcte. I qui el dona, el Premi, clar? No ho sé, a veure... Ah, aquí posa que nosaltres.
Com nosaltres. Nosaltres quan érem els presentadors, però ara som espectadors. Ja. Jo no sé qui ha guanyat. Ho posa aquí, qui ha guanyat? No, algú no ho posa. Només posa que el premi és un any de cinema. El cinema és Filmex Gran Via aquí. I una tauleta gentilesa de Vodafone. Perfecte, no hi és el guanyador. El premi? Per nosaltres. Oh, no. Espera. Què? Què? Què tens? Què és això? Això. Ah, això, t'han donat això i el premi al gran espectador. Sí que ho és, veus? Sí. El premi al gran espectador és per... la Carla Álvarez. Bravo, Carla. Esperem que algú llegui, perquè si no, ens el quedem nosaltres. Que no. Segur que li faran arribar. Va, calla, que tornen a començar. Saps que aquest any s'han presentat 120 curs a la secció Roda de TMB? 120, eh? Doncs mira, l'any que ve els diem els de TMB que en comptes de presentadors volem fer de jurat. Estaria bé, però també dic que la gent que fa de jurat en sap molt, són molt pros. Tenen l'Agustí Argelí, el director del Filmex de Badalona. I el Santi Torres, que és el director de comunicació de TMB. I l'Assumpte Serna. O sigui, tenen en Cesc Gaire. El primer premi que es dona aquesta nit és el de la menció especial del jurat. Ja, suposo que aquest no esperen que el donem nosaltres, no? No, no, mira, Cesc Gaire el dona. Hola a tots, sóc el Cesc Gaire, director de cinema, i enguany he format part del jurat de Subtraveling. He pogut rodar Metropolis, un dels meus darrers curtmetratges, i comptar amb la col·laboració de la guanyadora del sorteig Roda TMB, la Júlia Campayo. No ha sigut un any fàcil, però ens han arribat molts treballs, treballs excel·lents. I finalment, la menció especial de Roda TMB va dirigida al curt que ha reflectit millor la convivència i el civisme al transport públic. El guanyador ha estat Avisa quan arribis, d'Irene Magalef. Moltes felicitats i rebràs un iPad, gentilesa de Vodafone. Ara tocaria el segon premi. Tu a qui li donaries el segon premi? Home, clarament aquell que passava dintre del... del metro, oi? Del metro. No, home, és que amb 120 curs jo ja em perdo més. No, doncs saps que d'aquests 120 curs, els 10 primers finalistes els podràs veure al Mou TV, que és la tele aquella del metro. Ah, molt bé. I els 5 primers finalistes, sí, al metro de Seul. Uau, així ja tenim una excusa per viatjar. A Seul? No, de Poblenou, Urquinaona. Hola a tots, sóc l'Agustí Argelí, director artístic del Filmex Badalona Film Festival i membre de la Junta de l'Acadèmia del Cinema Català. La categoria Roda TMB és una secció de Subtraveling que té com a objectiu potenciar la creació local relacionada amb el transport públic. Dels 95 curs presentats, al jurat hem seleccionat 10 finalistes que seran emesos a Mou TV, el canal de televisió intern de TMB que es pot veure a les diferents pantalles del transport públic. D'aquests 10, hem fet una selecció de 5 finalistes. Aquests 5 finalistes s'emetran també al Festival SMIF de Seul. I són Avisa quan puguis, Anxiety, El viaje estático, Gràcies i Hora punta. I d'entre aquests 5 finalistes, el segon premi és per El viaje estático, la fotografia, la posada en escena i un muntatge impecables i amb una coreografia molt ben filmada són algunes de les virtuts d'aquest curtmetratge que a tots ens ha fet obrir els ulls d'una forma molt original al transport públic. Moltíssimes gràcies a tots per participar, moltes felicitats a tots els participants i ens veiem a la següent edició de Subtraveling. Tu els has vist tots, els curs que es presentaven? Tots, absolutament tots. I has votat? Ai, no, no, no. Si hi han de ser els presentadors, em semblava molt lleig això de votar. Clar. Clar. Escolta, i tu què creus que deu haver votat el públic? Doncs no ho sé, perquè el Santi Torres, el director de comunicació de TMB, ha de donar el premi, suposo que ara ho sabrem. Doncs jo aquí no hi veig ningú. No, això és veritat. Ei! Ai! Que estic aquí, eh? Home, Santi, però què fas? Que ens pensàvem que estàvem sols. Doncs pues mira, he pensat...
ho podria veure en pantalla gran. I com que tenim aquí l'estació de metro d'Europa Fira, doncs m'he vingut, estic aquí. Doncs perfecte, escolta, doncs aprofitant que ets aquí, tu havies de donar el premi del curtmetratge més votat del públic, no? Mira, s'han presentat 120 curtmetratges i la gent ha votat moltíssim, eh? 120 és una quantitat enorme, a més, fetes amb molta creativitat, molt talent. I sabeu qui ha guanyat? No. Pues ha guanyat una noia que es diu Irene Soriano. I el curtmetratge, que us ho recomano, que ho veieu tothom, Desconnecta. Desconnecta, doncs. I el premi, sabeu quin és el premi? Sí. Pues no. Sí. No ho sabeu? No. El premi és un any de cinema gratis aquí, als cinemes Silmas, que donen pel·lis en 4D, eh? Oh, molt bé. Bravo. Molt bé, Irene Soriano, felicitats. Tu, i ara només queda el primer premi. Ah, fem una juguesca? Va, fem-la. 20? 20. Vols que ho digui? No, tu, jo. Jo. Som-hi. Hola a tothom. Soc l'Assumpta Serna. Un honor ser jurat junt amb els meus companys Agustí Argelic, Cesc Gai i Santi Torres en aquesta edició que vull remarcar que ha estat amb molt bon nivell i ens ho hem passat molt bé. I em toca a mi ara dir-vos el primer premi de la categoria Roda a TMB de la 11a edició de Subtraveling, que és el curtmetratge Hora Punta, d'Elena Izquierdo García, Marina Izquierdo García i Marc Serra. Moltes felicitats a tots. És un curt d'animació ple d'humor i intel·ligència que viatjarà a Seül, Corea del Sud, dues persones amb 5 nits d'hotel per assistir en directe a la projecció del seu curt al Festival SMIF del 2021. I per si tot això no fos poc, també tindran invitacions per assistir al Festival de Curtmetratges Filmets de Badalona Film Festival del 2021. Moltes felicitats a tots els guanyadors i fins la propera edició de Subtraveling. Primer premi per un curt d'animació, clar, va ser molt merescut, sí senyor. Sí, sí. Sí senyor, però no has guanyat i jo no he guanyat. I ara què fem? Doncs escolta, això ja s'ha acabat. Sí. Tenim 40 euros, ens n'anem a sopar? Sí. No, s'han deixat una cosa. Què? Però si ho hem fet tot, hem notat els premis, hem parlat amb els de Seül. Pensa, s'han deixat el missatge de la presidenta. Ah, no, home, no, la presidenta no pot ser. Però tu l'has vist? Jo no l'he vist. Què fem? Els truquem i els hi diem? No. Potser no, és massa tard, no? Encara la liarem. Anem. Molt bona tarda a tothom. Presidenta. Moltes gràcies per acompanyar-nos en aquest acte de clausura i de lliurament de premis de l'11a edició del Festival Internacional de Cinema Curt Subtraveling que organitza la Fundació TMB i de la qual hem gaudit aquesta tarda. En primer lloc, vull agrair molt especialment la col·laboració del Seül Metro Internacional Subway Film Festival al Festival de Curtmetratges del Metro de Seül, amb la qual tenim una estreta col·laboració d'agermanament des de fa 5 anys. El vostre festival, com el nostre, també compleix enguany 11 anys. Aquesta edició, com bé sabeu, ha estat marcada per la pandèmia i les seves conseqüències. Per això, també vull destacar la importància d'iniciatives culturals com aquesta que ajuden a posar en valor un sector que tant ha patit durant la situació que estem vivint. Uns efectes sovint contradictoris,
perquè tot i que durant el confinament la cultura ha cobrat una especial rellevància com a entreteniment i distracció, el tancament de teatres, cinemes, sales d'exposició, la suspensió i ajornament de rodatges i assaigs, entre altres, han colpejat durament l'economia d'aquest sector i dels professionals. Això referma encara més la vocació d'aquest festival, ajudar a donar-li una mica més d'impuls i de reconeixement al curt, i que aquest serveixi com a aparador per conèixer i compartir les històries creades pels seus autors. Nosaltres des de TMB estem satisfets i a la vegada amb moltes ganes de continuar amb la nostra contribució. Després d'11 edicions podem afirmar que el grau de consolidació entre els aficionats és molt notable, com ho és també el fet de descoberta del curtmetratge per a moltes persones que no el coneixien i que gràcies al festival poden gaudir de les obres presentades i seleccionades des dels diferents canals que tenim al metro, al bus, a les instal·lacions de TMB, però en passeu milers i milers de persones diàriament. Vull agrair especialment als membres del jurat de la secció Roda TMB la vostra disposició. No és fàcil triar els millors entre tanta varietat i qualitat. I per finalitzar, evidentment, felicitar tots els participants i els col·laboradors. Sense la vostra implicació no hauria estat possible aquesta iniciativa. Per tant, agrair a tots vosaltres el talent i la il·lusió que demostreu amb el vostre treball i a tots els patrocinadors del festival pel seu suport. Felicitats, moltes gràcies a tots i convenim repetint a totes les edicions del festival. Llarga vida al curs. Doncs escolta, queda molt xulo, no? Sí, sí. Els premis, tot. I mira, haver pogut anar al cinema avui en dia és un privilegi. Totalment. I amb sort, l'any que ve no hi ha pandèmia i podem fer de veritat de presentadors. Tant de bo, les dues coses. Escolta, però recorda que en breu hi ha el certamen de relats curts, eh? És veritat. Soltarem a sopar. Sí, va. Japonès, libanès, què? Que no venim d'aquí, coreà. Coreà? Clar. I què menjan a Corea? Kimchi. Kimchi? És el kimchi? Kimchi a la brasa. Kimchi amb tofu. Ah. Kimchi amb kimchi. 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 Amb gelat de kimchi. Gelat de kimchi.